La Junta Electoral de Zona va enviar un requeriment a l'Ajuntament de Tortosa el passat dimarts per retirar del balcó del consistori la pancarta que demanava llibertat pels presos polítics. Com en la resta d'ajuntaments on també s'ha rebut l'ordre, s'argumenta que aquests símbols poden comprometre la neutralitat institucional en període electoral. Divendres, l'Ajuntament ja l'havia despenjat després de presentar al·legacions que van ser desestimades. Tampoc van poder encendre dos llaços grocs amb llums de Nadal. L'alcalde Ferran Bel va assegurar que el seu partit buscarà alternatives. Nosaltres, com a partit demòcrata, Junts per Catalunya i alguna altra formació política, si continuen els presos polítics a la presó, nosaltres demanarem fer un acte polític los dilluns a les 8:30 en esta plaça, i suposo que com que es formarà part de la campanya electoral, ens l'autoritzarà. Evidentment, seríem aquest espai i aquell temps per a fer el que s'ha fet durant tots els dilluns, que és recordar i exigir l'alliberament dels presos polítics. De moment no es coneix qui va posar la denúncia davant la Junta Electoral. En altres ajuntaments ha estat Ciutadans. D'altra banda, Ferran Bel també va denunciar que a l'Assemblea Nacional Catalana se'ls ha prohibit fer la concentració que fan cada dilluns per reclamar llibertat als consellers i als líders d'ANC i Òmnium.